Benvinguts a la setena entrega d'aquest diari de campanya en què analitzem des de diferents aspectes de la comunicació política què està passant a la campanya de les eleccions catalanes. Avui parlarem sobre la comunicació que fan les joventuts dels partits i així cal fer una puntualització. No és la comunicació que els partits fan cap als joves, sinó d'aquestes entitats polítiques lligades als partits però que no en depenen directament i veurem quina comunicació fan, si fan alguna molt semblant al partit o si tenen veu pròpia. I així, abans de començar amb l'anàlisi, m'agradaria fer una reflexió sobre el paper important que poden jugar les joventuts del partit, perquè poden llançar missatges que mai llançaria el partit, però ells, com són els joves, se ho poden permetre, no? Missatges més irreverents, més d'atac cap a un partit en concret, molt més rebels, no sé. Un missatge que el partit, en el seu aspecte corporatiu, no podria fer o no hauria de fer, i sí s'ho poden permetre els joves. Si ens fixem en les noves generacions del PP, veiem com estan desaprofitant l'oportunitat per tenir una veu pròpia. No fan un contingut específic d'ells, únicament comparteixen o fan d'altaveu d'aquella informació, d'aquells vídeos que ja ha compartit el PP en el seu compte institucional. Per tant, el que deia, estan desaprofitant una oportunitat d'or. Pel que fa a la confluència jove, que són els joves dels comuns, veiem com estan fent una aposta molt forta pel nou canal de moda, per Twitch. Tenen 134 seguidors, però fan un contingut interessant perquè se centren en jugar, en comentar sèries, pel·lícules, etc. No? És un contingut diferent al de les típiques xerrades que veiem que alguns partits en fan. Sí que és cert que les xerrades i els directes o les entrevistes aposten més per fer-lo a través del directe de YouTube. I arribem al punt més interessant, i és que els tres partits en què les enquestes li donen més intenció de vot són els tres partits en què les seues joventuts estan molt més actives. Són les joventuts socialistes, el Jovent Republicà i la JNC. Sí que és cert que pel que fa a la comunicació a través de les xarxes no estem veient una comunicació disruptiva, novedosa, sinó una comunicació molt lligada al que es fa habitualment. No? Per exemple, sí que hem vist com el jovent de Sabadell ha fet uns reels amb el famós challenge en què s'han de posicionar, no? I veient també com les joventuts socialistes han fet una samarreta que és interessant i que dona joc i és algo diferent, en què a la part de davant assenyala directament a una candidata, que és Laura Borràs, que li diu: Laura, això no t'ho creus ni tu. I per darrere és la típica samarreta d'un equip i presidentilla, no? Per tant, ells fan equip entre els socialistes. Bueno, és una aposta interessant perquè és memorable, se'ns queda. I si us sembla bé, parlem dels cartells de campanya que han fet aquestes tres formacions de les joventuts polítiques. Pel que fa a la JNC, ha apostat per un degradat blau, que és molt interessant perquè ens recorda el blau del PDeCAT i el blau de Junts, no? Fa este degradat i el que vol transmetre és que vol unificar tot este espectre polític, que no cal dividir el vot, sinó que ells aglutinen tot aquest sentiment. A més, el seu missatge clau és insubornable, és un tema independentista, a més veiem les banderes de fons, i també és un lema èpic, en certa mesura, que ens recorda el no surrender molt lligat a Carles Puigdemont. Pel que fa al cartell del jovent, veiem que a diferència del que feia la JNC, aquest no té els colors corporatius d'Esquerra, però sí que té el vermell del jovent. El seu cartell recorda molt a la imatge gràfica del cartellisme d'inicis del segle XX. El missatge és prenent el relleu per avançar, és a dir, sense els joves és impossible avançar i, a més, ells estan preparats per avançar, no? Per prendre el relleu. Respecte al cartell dels socialistes, també ens recorda una mica el cartellisme d'inicis del segle XX, la imatge gràfica, tot i que no tant com la del jovent republicà. I sí que és cert que aquí juga un paral·lelisme i posa Illa amb els colors d'aquell cartell típic d'Obama que tant ens recorda, per tant vol equiparar a Illa amb Obama. I a més veient també com és un cartell molt personalista, en els altres cartells no hi havia imatges de candidats i en aquest sí. Pel que fa als missatges, és interessant això de Catalunya serà terra per a joves, no? Perquè vol evidenciar que encara no és terra de joves. I de moment, tan sols 2 joventuts dels partits s'han llançat i han fet vídeos propis d'ells, no vídeos del candidat parlant o coses així, sinó han elaborat vídeos de campanya. La nostra vida està plena de decisions. On i què estudiar, relació oberta o tancada, viure amb els amics o amb la parella, on sortim de festa avui. Hi ha decisions que són encertades i d'altres que no ho són tant. Sí, ho prometo. Però quan decidim, ho fem pensant en el millor per Catalunya, insubornables amb el futur, amb el progrés dels joves, amb la llibertat de la nostra terra i de la seva gent. Ho fem convençuts de prendre la decisió encertada, sense dubtar,
sense demanar permís i sense renunciar. El 14 de febrer no donis el teu vot a canvi de res. Pren la millor decisió per Catalunya. El vídeo de la JNS parla que la vida està plena de decisions, no? I que a vegades hi ha decisions encertades, com és votar al president Puigdemont, i altres no tan encertades i assenyala directament als socis de govern, no? Assenyala al conseller Chakir, a Alba Vergés i a Pere Aragonès. Aquí veiem el que us deia anteriorment, la comunicació dels joves pot ser molt disruptiva, pot assenyalar molt a socis de govern que potser des del perfil tan corporatiu del partit no es pot fer tant. Som joves, però fa molts anys que correm. Perquè fa anys que tenim molt clars els objectius. No ens fa por agafar rutes inexplorades. No ens fan por les crítiques d'altres corredors. Som aquí per obrir camí, per ser motor de canvi i avançar. Som aquí per mirar l'oponent a la cara i dir no ens rendirem, ho exigim tot i ho exigim ara. No hi ha secrets ni fórmules màgiques. La clau és anar-hi, anar-hi i anar-hi. Agafar més força cada nova passa. Sortir de la zona de confort, oblidar el soroll i seguir en marxa. I és evident que hi ha obstacles, els patim en pròpia pell. Els darrers anys n'hem pres més consciència que mai, però no ens queixem, no són cap excusa. Són més raons per continuar endavant. No vam triar aquesta ruta perquè fos la més fàcil, sinó perquè és la definitiva. I la pandèmia ens ho recorda. No guanyarem aquesta cursa si no la guanyem tots. Només guanyant la cursa podrem arribar-hi plegats. Ara és el moment d'agafar un nou impuls, començar una nova etapa de canvi, amb un gir a l'esquerra i amb l'horitzó fixat a la República Catalana. Respecte al jovent, de moment ha llançat 2 vídeos. El primer és el d'una dona corrent i és significatiu per diverses coses. És a dir, córrer ens visualitza el missatge, el visualitzem ràpidament, que és avançar, no? I per avançar necessitem els joves i volen avançar tot i els impediments i tot i les crítiques. I també és interessant veure com qui avança també és una dona i porta el jersei morat, no?, de la lluita feminista. No, en sèrio, no, aquest no. Però d'on surt aquesta gent? Marxa! Ui, no, aquesta no, oi? No, tira. No, next! Espera, que aquest té molts followers. Esperi, acostis. Sí, fitxa't. Vinga, vale. No. És una broma? No. No. Tampoc. No ho és prou. No, a veure, un moment, quin cognom té? No, fora. És que ni un, Ni un. Tu, chaval, al fondo a la izquierda. A la izquierda. És que no n'hi ha que siguin tan netament com nosaltres. Per altra banda, en altre vídeo fa una crítica a aquells que reparteixen carnets de bon català o de bon independentista i per tant el que està fent és criticar als socis de govern, però ho fa d'una forma molt més subliminal que no la JNS com ho feia, no? I fins així acaba el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Ja sabeu, això és un diari de campanya i dia a dia anem analitzant aspectes diferents des de la comunicació política, així que si t'agrada pots subscriure't, pots compartir a les xarxes, pots compartir entre els teus amics i així ajudar a fer molt més gran aquest projecte. Moltes gràcies per arribar fins ací i fins demà. Adeu!